I què farem amb això? Un quadre de la tardor. De la tardor. De la tardor. Perquè l'altre dia a l'excursió, oi que vam agafar moltes coses? Clar, vam agafar... Oh, això què és? Què és això? Una fulla. Una fulla. Molt bé, i aquesta? Una fulla de castanyer. Ui, i això què punxava tant? Què és això? Una planta de crufolla. Una crufolla. Molt bé, i això que no punxa gens? Què és això? Castanya. Una castanya. Oh, i n'hi havia pals també. I pals. I això de color verd? Mireu, què és això? La bolsa. I també hi havia? Pinyes. Pinyes, molt bé. Ja, vés a seure, sisplau. El Marco, Anna, mira, el Marco, està allà. Arnau, té, porta-li aquesta a la Clàudia. Tu quina tens, Arnau? Arnau, renadora, oi? Aquestes verdures de tira de capsa. A dintre, vale? Ah, sí, cogida. Vinga. Què t'estima? Àvia, vinga, Berta. Anna, tira més cola, vinga. Vale. Té, tira. La tenim tots, vinga, era a dintre. Que estigui tot d'un dia al bot, eh? Vale, doncs ara s'ha de remenar la capsa, que ara portarem el que espera un moment. Vinga, ja estàs? Vale, tu ja estàs també? Ja estàs? Molt bé, recollim això, ja estàs, Berta? Ara hem d'agafar la capsa i fer així, eh? Posant sobre una de tapadora. Ara com si aquesta... No, així, no, a l'adrevés, no, carinyo, que si no cau. A la taula, ja estàs? Molt bé, ja està, hem de... Hem de m'allumar la tapadora, perquè brilli tot arreu. Mira, tancant-me. Molt bé, així, així. Ara porto les sapates i tot... No, no. Que no pou. Que no pou. No pou. Ara porto les sapates. No pou. Tata. Vinga. I ara podeu posar el que més us agradi a dintre de la capsa. Tardor que jo conec, t'he gustat raïm i sec, d'olivera i pèl·lula.
no, no está, encara no me acaba. Va, agafa más cosas, tira. Vinga, tú también. No, está, posa más cosetas. Vinga, Hugo, aquí n'hi ha más cosas, mira. ¿Qué vols? Agafa lo que te agrada. Hugo, posa't aquí. ¿Qué vols? Mira, agafa aquesta més. ¿Qué vols? Tira, tira, agafa més coses, aquí. ¿Qué vols? On vas, Joana? Vinga, Hugo, agafa més coses, carinyo. Vinga, que podeu posar moltes coses a la cartó. Aquí tenen... Mira, vols una fullera. I pinya, diu una pinya. Ja! Vinga, però... Jo tenc la mà! Posa més coses que t'hi pot... Mira, aquí t'hi cap molt. La pinya! Vale. Mira, aquí hi ha una pinya. Que fa més coses, Gera. Vinga, Berta, tu també pots fer. Vinga, vés agafant Nico i la poses. Vinga. Vinga, aquí la cara fes. Molt bé. Vinga, Mangol, escampem. L'Eric no té bata? No. I l'Anna Granados? S'estava bé. Vinga, vés agafant Nico i la poses. Vinga, vinga, aquí la cara fes. Molt bé. Vinga, Mangol, escampem. L'Eric no té bata? No. I l'Anna Granados? S'estava bé. Agafa-te. Agafa. Cuidado la corpulla. Vinga, Jana. Cuidado. Sí, agafa-la. Així, també, també. Així, molt bé, vinga, agafa. Agafa fulles també, va, que ens queda molt bonic, eh? Molt bé. Apa, ja tenim ben empastifada la tapadora. Ara ja podem posar-hi cosetes. Mira, agafeu una fulla i l'enganxeu, com vulgueu.